commemoració dels 50 anys de la creació de l'Assemblea del Bages, que va ser el mes de març de 1971 a l'església de Camps de Fonollosa, que va ser, diguem-ne, la constitució del primer òrgan local unitari de Catalunya, amb el franquisme. I també pels 50 anys de la constitució de l'Assemblea de Catalunya, que es va fer el 7 de novembre de 1971, demà fa just 50 anys. Aquest organisme unitari tan rellevant que va aglutinar tantíssima gent, pràcticament totes les forces antifranquistes, i que resumia els seus objectius amb aquell lema tan popular, tan conegut de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Per això ens convé tant recordar tots aquests fets i expressar-vos el nostre reconeixement i el nostre agraïment per tota la vostra feina. Moltíssimes gràcies. El Pacte per la Llibertat, 1971-1979, que aquest llibre era fruit del seu, diguem-ne, treball de fi de llicenciatura, el que potser més abans es denominava tesina de llicenciatura, que el va fer sobre aquest tema i que va ser publicat, li demanava quants anys d'això, ja el 2011, que és publicat fa 10 anys, i el treball ell anterior, un moment que va haver es van promoure bastantes iniciatives de treball sobre memòria històrica i sobre història més recent. Llavors ell dono pas amb ell, que us farà una introducció al tema, ell pot glossar de manera sintètica, diguéssim, el que ens pot explicar de manera viscuda. I bé, això és tot. Endavant. Les meves primeres paraules, de fet, crec que avui és un dia molt oportú per a fer-ho, serien de record justament per totes aquelles persones lluitadores i lluitadors que els últims 10 anys i en fa uns quants ens han anat deixant i que malauradament avui no ens poden acompanyar i que van tenir un paper clau en tots aquells anys, ja fos més directament amb l'Assemblea del Bages o menys directament, però sí amb la transició a la comarca i a Manresa concretament. I segur que me'n deixaré algun o alguna i espero que els companys després els recordin, però tinc especialment en ment en Xavier Sitges, a Josep Badia, a Joan Badia, a Lluís Maruny, a Miquel Asensio, a Lluís Alegre, a Florenci Costa, a Lluís Calderé i a Dic, i segur que molts d'altres ens deixem, però que justament avui que ens trobem per commemorar aquells anys és important tenir un petit record per aquelles persones. Entitats de tot tipus amb no un únic fi, però sí fonamentalment un fi que era aconseguir les llibertats democràtiques, però com comentava ara el Quim en la intervenció, doncs el que ens sonarà més o pel que la distingirem més és per quan es va fundar l'Assemblea de Catalunya, que vam acordar uns 4 punts programàtics, però que després es va concretar amb aquell lema famós de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, que va ser el lema encorajat i vindicat molt constantment durant les mobilitzacions multitudinàries del 76 a Barcelona, però no només a Barcelona, sinó també les que hi van haver arreu del país, que es van fer seves. Les detencions del 113, l'any 73, les famoses, i aquí tenim un protagonista que les va patir primera pell, i el 75, doncs, aquí a Manresa vam tenir també, malauradament, les fortes detencions que hi van haver de desenes de personalitats implicades, no? I que instava a les autoritats a considerar les esglésies de Camps i Fals espais de memòria democràtica, i celebro que s'hagi posat fil a l'agulla i que sigui així, i que reconegui aquests espais amb la seva també inclusió en les rutes catalanes de lluita antifranquista, perquè no és només necessari per la memòria històrica del nostre passat immediat, fonamental, sinó també per un reconeixement de totes aquelles i tots aquells que van contribuir a l'arribada de la democràcia al nostre país. Moltes gràcies.
Hem demanat concretament a Josep Camproví, a Ignasi Carramon i a Ramon Major que ens parlin de les seves experiències, de com ho van viure, i si ens volen explicar alguna anècdota, doncs també els ho agrairan. Ells en aquells moments militaven en diferents partits, organitzacions. Josep Camproví va ser un dels fundadors de la Unió Socialista del Bages, que llavors primer va ser Unió per la Promoció Política, o sí, així. El Ignasi Carramon també formava part de la mateixa comissió o unió, i també estava vinculat als moviments socials i veïnals especialment, i en Ramon Major, que a part de ser un alpinista reconegut, era ja militant del PSUC des de l'any 67 i també va viure a la fundació de l'Assemblea i també va ser present a les assemblees de l'Assemblea de Catalunya i un dels detinguts del 113, com ha comentat l'Oriol. Endavant amb tots tres, us agraïm la presència en aquest acte. A Manresa hi havia, i al Bages, hi havia força grups, potser minoritaris però molt actius, que van treballar per temes que no eren directament polítics, però que tenien clarament un rerefons polític. Per exemple, en activitats tan diferents com comissions obreres, com l'activitat pròpiament sindical de comissions obreres, o bé l'esforç que es va fer per convocar cursos de català per joves, sobretot, no eren simples activitats sindicals o simples activitats culturals, sinó que tenien una base política evident. De la concentració al passeig en contra del procés de Burgos, que va tenir lloc, una concentració que va tenir lloc un dissabte, el dissabte 19 de desembre de 1970, una col·laboració que va ser entre el SUC, la Comissió de Promoció Política i el sector cristià que empenyia mossèn Junyent. Recordo molt bé algunes reunions prèvies que hi va haver de preparació i sobretot la posterior, perquè havíem quedat que una persona de cada un d'aquests grups s'havia de trobar a missa a l'església de Cristo Rei l'endemà, que era diumenge, de la concentració. Si no recordo malament, el representant del SUC era el Ramon Major, que tenim aquí, que allà mateix, allà a l'església, em va comentar: mira, feia molt temps que no havia entrat a missa, jo. Hi va haver un detingut en aquell moment i es va intentar de fer tot el possible perquè la cosa no passés gaire, no anés gaire més enllà. Tot plegat vol dir que l'esforç aquest de col·laboració i de solidaritat era gran en aquell moment, perquè no és que fos necessari, és que era absolutament imprescindible, vist, diguéssim, l'enemic comú que hi havia. La mateixa existència de l'Assemblea del Bages i de l'Assemblea de Catalunya és una demostració de consciència en aquest sentit de que la col·laboració era imprescindible. Tant a Manresa com a nivell de tot el país, l'Assemblea de Catalunya i l'Assemblea de Bages es van anar consolidant, malgrat, ja s'ha dit abans, les detencions, per exemple, del 113, que van afectar amb el Ramon Major d'una forma directa i que ben hem parlat més d'una vegada. Resulta que en aquesta reunió hi havia d'anar jo mateix. I per unes raons que no hem sabut mai, no hi vaig poder anar. I de rebot hi va anar el Ramon. I allà el van enganxar. Ja vam veure tant de cop dos policies municipals de Barcelona que ens miren, es posen a riure i ens diuen: va, vinga nois, que arribareu tard. O sigui que la cara que fèiem de la manifestació era evident. Però també volia dir que en aquell moment ja es considerava, almenys aquells policies municipals consideraven anar a la manifestació com una qüestió positiva i ben adequada. L'altre record que tinc d'aquell moment és molt diferent. És veure
gairebé l'any mateix, l'escena aquesta tan coneguda d'en Xirinacs i 3 o 4 o 5 o 6 persones més asseguts a terra amb les mans al cap per protegir-se dels cops de porra que els estaven damunt els grisos, que els estaven picant els grisos, i que teníem l'escena 20 metres o 15 metres d'allò que érem nosaltres, i que això quedi registrat i que sigui recordat. I per tant estem contents de que així sigui i que a partir d'ara ho puguem trobar en unes webs d'internet que vagin recollint tota la informació que encara hi ha altra gent que té i que s'intentarà d'anar recollint. I em sembla que aquest és el comentari que volia fer, i ja passo la paraula, no sigui a l'Ignasi. Moltes gràcies per l'atenció. El fil que van seguir va ser el de la Comissió de Solidaritat amb els presos i represaliats polítics i sindicals, i hi va haver detencions, a mi em va tocar el rebre també, altres persones van fugir uns quants dies, després vam tenir un judici, però no es va complir aquell mal presagi que teníem, que quedéssim pràcticament desobertida l'oposició democràtica a nivell del Bages. L'Assemblea de Catalunya ja no era tan activa, però l'Assemblea del Bages i de Manresa va ser especialment activa, que és de l'any 76 al 78. Concretament, en aquests moments hi va haver com una acceleració de la història, això que es produeix en alguns moments en què es donen les condicions pel canvi, hi va haver una acceleració de la història i una gran activitat. Però bé, repassant aquests fulls que tinc a partir del 76, veia l'activitat intensa que vam tenir. Per exemple, vam coincidir amb el Ramon a la campanya propiciat per l'Assemblea Democràtica, a la campanya per la salvaguarda del patrimoni arquitectònic de la ciutat de Manresa. Aquest patrimoni, que va comptar amb el recolzament de més de 5.000 persones, va aconseguir salvar el casino i la Torre Lluïà, la Casa Lluïà, que eren edificis emblemàtics del nostre passat modernista, però que partia de la complicitat, de la confiança que s'havia establert entre nosaltres, de l'haver buscat el comú denominador i de la voluntat de sumar. I també vam aprendre d'escoltar la ciutadania per incorporar les seves propostes als programes polítics que anaven impulsant. Bé, vull també tenir un record a les persones que van ser claus en l'Assemblea de Catalunya al Bages, 2 persones que van ser-hi durant tot aquest temps i van fer molta feina, en Lluís Maruny del SUC i el Xavier Sitges, que els tenim aquí en aquesta imatge, però també hi va haver moltes altres persones que van col·laborar intensament, a part dels que estem aquí a la taula, que són l'Aurelio González, sindicalista i militant del SUC de Sallent, el Josep Badia del Partit Carlí de Callús, el Joan Badia del SUC de Callús, el Josep Sobirana, militant d'Esquerra Sant Vicenç de Castellet, l'Isidre Badia del PSC, que va ser alcalde de Castellvell, o el Miquel Asensio, representant del Sant en algunes de les reunions també. I vull remarcar, com apuntava també el Josep, el paper de l'Església, facilitant locals multicopistes, esglésies, per l'activitat democràtica i per aconseguir el reconeixement nacional de Catalunya. Què ens va ensenyar l'Assemblea de Catalunya? Doncs que s'avança quan hi ha capacitat de trobar objectius compartits i quan se sap sumar. Ens va ensenyar també que els canvis es produeixen quan hi ha una acumulació de forces molt important, quan hi ha determinació i quan ja s'assumeixen riscos i s'avança més ràpid, evidentment, quan hi ha unes condicions favorables. Ens va ensenyar també a dialogar i a practicar la democràcia que nosaltres treballàvem per implantar. Ens va ensenyar, i ara veiem 50 anys després, que vam aconseguir objectius molt importants, sobretot en les llibertats i en l'autonomia, però que hi ha encara algunes assignatures pendents, i una d'aquestes és l'amnistia, perquè en aquests moments encara hi ha persones represaliades polítiques i exiliats, i amb els processos que hi ha en curs això es pot augmentar encara notablement. Per tant, hi ha pendent una amnistia per les accions, les actuacions de caràcter polític. La transició va ser un pacte amb riscos i defectes, que ara se'ns fan més presents. No va depurar l'aparell franquista, com era l'administració, i la Constitució va posar alguns paranys que feien més inamovible el sistema.
al final dels anys 60, 67, 68, 69. Tothom sap que a Catalunya, en aquells anys, hi actuaven dues forces majoritàries. Una, la que, diguem-ne, obrerista, que girava entorn de la reivindicació de la classe obrera, amb el SUC com a centralitat en aquest nivell, i una altra que era el que podríem dir, doncs, no sé si nacional català, catalanista o doncs, nacionalista, perquè en aquell temps no estaven tan clares les coses com ara. No recordo jo que hi hagués una definició concreta de què eren aquestes forces que giraven entorn i es vertebraven entorn de la nació catalana i de la reivindicació nacional catalana. De tal manera que uns i altres ens coneixíem no únicament doncs, de fer política, ens coneixíem perquè havíem format part de les mateixes organitzacions sindicals, organitzacions culturals, entitats culturals com Art Viu, o el Centre Suspenista, o el Cineclub, etc. Pues època que quan es va fer, jo crec que era la primera reunió de l'Assemblea de Camps, que això no queda aquella, teníem disposats, com es feia abans, semàfors, o sigui, gent al costat de les cruïlles dels camins, perquè si hi havia alguna persona rara o alguna cosa, un mal dolent, com la policia o el guàrdia civil, doncs vinguessin de seguida de que estiguéssim al tanto. I recordo, m'ha quedat llevat al cap, el Josep Boet, amb una cruïlla, que portava una barretina i una guitarra. Una altra anècdota